possessió del Barça, recuperació camp contrari. A veure la centrada de Pedri, Rashford està sol, rematada, gol! Aquest gol pot valer or, aquest gol pot valer or, aquest gol de Marcus Rashford pot valer or. El Barça que ha fet una primera part molt dolenta. Podria estar perdent tranquil·lament 3 o 4-0. Perdia 2-0, recuperació de pilota en una zona molt prometedora. Pedri, que es treu del barret de copa. Una passada al segon pal perfecta, meravellosa, i ara sí, Rashford, tal com raja, sense deixar-la caure a terra, engalta una gardela inapel·lable. Gol del Barça, gol de Rashford, aquest gol pot valer or. Sevilla 2, Barça 1.